Acte d'estat. Com deien els que m'han precedit, a Catalunya s'està treballant molt, s'està fent moltes coses, hi ha milers de voluntaris, hi ha milers de persones il·lusionades, però tenim, des del meu punt de vista, un greu problema. I és que a hores d'ara, a les institucions que representen la sobirania parcial o total del poble de Catalunya, no tenim ningú que tingui aquest somni. Perquè tenen uns altres somnis, tenen els somnis de gestionar durant molts anys l'Estatut d'Autonomia, per, diuen, defensar l'Estatut que va aprovar el poble de Catalunya, perquè diuen que la propera legislatura treballaran per aconseguir un concert econòmic. Cap diu que la propera legislatura en el Parlament de Catalunya farà cap acte de sobirania. I la meva opinió és que respectant, valorant i aplaudint tots aquests actes de la ciutadania, si el nostre país, a la nostra institució fonamental de la democràcia, que és el Parlament de Catalunya, no té cap diputat, cap ni un, no que no tingui en el seu programa coses de la independència, sinó que cap ni un que vulgui fer cap pas efectiu per la independència, ho sento molt, no ens en sortirem. Per tant, jo el que proposo és que d'aquí pocs mesos, a les eleccions regulades per la llei espanyola o per la llei que sigui, que s'elegeix un Parlament autonòmic, decidim els catalans que no només votem això, sinó que fem un pas cap a la nostra independència, fem un pas cap a la nostra sobirania. Per tant, la proposta és que les convertim en un referèndum, que les convertim en un plebiscit, que decidim si volem partits que volen gestionar exclusivament l'autonomia o volem una força que, si és prou suficient, proclami en el Parlament de Catalunya la sobirania. Jo us he de confessar una cosa, estic convençut, i tenen raó tots aquells que diuen que el sol fet de fer un referèndum ja és molt, i tant, ara mateix hi firmaria. Però és molt més guanyar-lo, i estic convençut que el guanyarem si el fem una vegada ja siguem lliures. Heu vist algun estat que perdi un referèndum? El guanyarem, a més, pel 99% si cal, perquè les coses, els estats les fan així. El Joan deia, i què fan els estats? Doncs això, doncs fan tot allò que ajuda a defensar els interessos dels seus ciutadans. A hores d'ara, a Catalunya ens costa, i té raó el Joan quan diu que els independentistes ens barallem, sí, ens barallem i molt, i cada dia més s'ha de ser. Però per què no hem trobat el descodificador que tenen els estats? I els estats es posen d'acord sempre en una cosa fonamental, que és en decidir treballar junts pels seus interessos. I els catalans són incapaços de decidir quins són els nostres interessos. I de vegades lluitem prèviament per les nostres ideologies, pels nostres posicionaments. Per tant, el que es proposa és deixem-nos una mica d'ideologies, aconseguim saber quins són els nostres interessos, i jo entenc que els nostres interessos avui passen exclusivament per tenir un estat propi, i lluitem per això. I lluitem perquè el Parlament de Catalunya, com deia, i tinguem el màxim nombre possible de diputats. Si anem pel món, perquè és evident que sense suport de cap estat del món també serà difícil que ens en sortim, si anem els independentistes pel món i ens pregunten quants diputats tenim al Parlament de Catalunya, els diem que cap, ho tenim cru perquè ens ajudin. Si diem que tots els diputats del Parlament de Catalunya no estan per la feina de la independència, ho tenim molt cru per tenir aliats. Per tant, ho tenim clar, que a les properes eleccions hem de tenir una força el més transversal possible, el més àmplia possible, que independentistes o no ens en sortirem. Ens donarem raó, omplirem
perquè aquí estic segur que tots, excepte els serveis secrets que ens estan observant, estem d'acord. Tots estem d'acord que volem un estat propi, ens hem de posar d'acord amb això, amb que estigueu la màxima representació política al Parlament. I mentrestant també us diré una cosa. Fem que aquest país sigui un país possible. Estem fent un país impossible. Som una gent que ens hem de plantejar si volem, com deia algú, fer coses d'estat. Els estats es preocupen per quina energia tindran, per quines infraestructures tindran, per quina agricultura tindran. I en aquest país ens estem quedant sense agricultura, sense infraestructures, sense energia, perquè a vegades ens hem posat tots d'acord que ni hem de produir energia ni hem de passar fils pel nostre territori. Per tant, posem-nos a les piles, actuem com a estat, perquè algun dia que tinguem estat, segur que haurem de tenir algun magatzem per emmagatzemar residus del tipus que sigui. Per tant, posem-nos al cap que dient que no a tot, no aconseguirem una altra. Jo soc dels que vull un estat normal, amb exèrcit, per cert que no estiguin tan fandons aquests de l'exèrcit. Vull un exèrcit que si a moure's guanyi, i vull una selecció que guanyi. Això que la Roja sí, nosaltres no. Recordo que a moltes consultes populars sempre fem de catalanets. I diem, bueno, que hi hagi molta participació. No, que cony, que guanyi el sí. I si una única recomanació. Diu, què fan els estats? Doncs allò que fan els estats normals. Fixem-s'hi i fem allò que fan. Moltes gràcies. Catalunya. I us encoratjo a difondre de forma ferma i amb convicció les avantatges que té que Catalunya gaudeixi d'un estat català que administri els nostres propis recursos. És el somni que volem pels nostres fills i per les persones que han vingut a viure i a treballar a Catalunya, al nostre país. És un objectiu democràtic que no podem defugir. La lluita més romàntica, més noble i més legítima que té un poble és lluitar per els seus drets i llibertats, per les aspiracions nacionals i defendre els nostres drets i llibertats. Depèn dels catalans, depèn de nosaltres, ara i per sempre. Catalunya té futur i és una qüestió de dignitat nacional. Moltes gràcies.